Soc la Mireia Comas, soc fotògrafa i fotoperiodista. Des de fa 2 anys treballo fent un reportatge documental sobre els joves en situació irregular al barri de Ca n'Anglada. Normalment estic sola durant les meves jornades de treball, capturant els moments de la vida quotidiana d'aquests joves. Una de les tardes de treball es va muntar un control policial. Bé, una no, moltes tardes. Quan un policia va veure que estava fent una foto, se'm va costar de molt mala manera per obligar-me a esborrar-la. Li vaig dir que no. Em vaig acreditar com a fotoperiodista i li vaig dir que necessitava una ordre judicial per fer esborrar una fotografia. La gent va començar a pujar el to, perdent completament les formes, i va haver de venir el seu superior a posar una mica de pau. Ho va aconseguir, però només va aconseguir posar pau perquè li va donar la raó al seu company. Em va obligar a deixar de fer fotos i anar-me'n immediatament de la zona, amenaçant que si no marxava acabaria detinguda. Insisteixo, malgrat estar acreditada i exercint la meva professió. Podria ser un cas aïllat, però no ho és. Els periodistes a Espanya i a Catalunya hem de patir molts casos de censura, avalada per la llei Mordassa. La llibertat d'expressió en aquest país surt molt cara. La llibertat d'informació també. A mi m'ha costat exactament 601 euros exercir la meva professió. I un judici i altres maldecaps també m'ha costat. Personalment, demano la derogació de la llei Mordassa perquè ataca el dret a la informació i atorga un poder discrecional als agents que s'ha demostrat que no saben utilitzar perquè ho aprofiten per intimidar i per dir el que volen i sempre tenen la raó. L'usen de manera desproporcionada i intimidatòria. Per això s'ha de lluitar per la derogació d'aquesta llei. Molt bé, molt bé. Fora llei Mordassa. A Terrassa, fora llei Mordassa. A Terrassa, fora llei Mordassa. A Terrassa, fora llei Mordassa.